portava pantalons curts i bambes. Tot gras, com una bota. Sense coll. Pelat. I aquella llengua vermellosa que penjava com la d'un gos de tura. La tònica d'aquests dies, la tònica que ens fa pair, que no passa a rotar clar i català, és una tònica desbravada, aigualida com un nodrall per glaçons toscos i tous d'aigua impura, del Canigó o de la Pica d'Estats. És que sempre has de portar el piolet preparat per esbotzar. No tinc cap més remei. Ningú no ho entén, de vegades, ni jo mateix. Temps de només creure en una sola cosa. Creure que no cal creure en res. Cal creure a no creure res de res. Fora les religions i les supersticions. En tinc prou amb les meves dèries. Ni Déu, ni pàtria, ni nació. Ni molt menys àngels, sobretot els àngels, sense sexe, ni innocent ni pervers. En el cajón izquierdo de la cómoda hay munición de sobra. Dándole el don de la inmortalidad y otros dones superiores a su naturaleza, como la ciencia infusa y la integridad por la que era señor de sí mismo. El poder té els mitjans, s'aixopluga en la violència. Millor un cop de porra que una gabardina rebregada. Vista cansada. De prop veig una merda. De lluny segueixo veient més merda. Cada matí, quan arribo a l'estació, el trobo aixoplugat rere la columna, a recer del món. De cara a la viga, gronxo una mica el cos. Mira fugissament. Què passa? Només té por. E hizo saludables todas las criaturas. Yeah.